fixarem en un habitant del nostre litoral que any rere any tria les marjals salobres i les platges arenoses per a formar els seus nius prop de l'aigua de la mar. Parlem del corriol camanegre. Per a conèixer com és i com viu este pardalet de moviments ràpids i nerviosos, visitarem les platges de Sueca, a la comarca de la Ribera Alta, en companyia del nostre col·laborador i biòleg Pablo Vera. Pablo, avui estem passejant per les platges del terme de Sueca. Per què hem triat aquesta localització? Pues són unes platges que encara guarden el cordó dunar i és un dels llocs on cria el corriol camanegre. Serà fàcil trobar nius? Sí, sí, així n'hi ha 3-4 nius en aquest tram de platja i podem buscar a veure si veiem els adults. Mira, ahí. Ne veus? Sí. I quin és l'estat actual de les poblacions de corriol al territori valencià? Pues si analitzem l'evolució de la població, en la Comunitat Valenciana tenia, als anys 90, n'hi havia prop de 1.000 parelles, ara en queden unes 300 parelles i aquesta regressió de la població, juntament amb les amenaces, és el que ha motivat que sigui una espècie protegida, tant ell com el seu hàbitat. Mira, ahí n'hi ha una parella. Ai, sí. Com podem fer per a distingir-lo d'altres corriols o altres tipus d'aus amb les que compartís el mateix hàbitat? Pues és molt fàcil, sobretot el mascle. El mascle té una taca negra al front i als muscles que contrasta molt en la resta del cap i les celles que són blanques. A més té el píleo grisenc que canvia roig cap al bescoll, però després en hivern sí que canvia el seu plomatge i és molt semblant a la femella i la resta dels corriols, un color així marró, grisenc. Però en aquest moment és inconfundible per les seues potes negres. I a banda, una altra cosa que crida molt l'atenció és aquesta manera que tenen de moure's com a carreres ràpides. Això també és una característica del corriol. Sí, és una forma d'alimentació típica de la major part de les aus que s'alimenten en terrenys llimosos o fangosos. És el que fan és estar quets, estan buscant en el seu entorn aliment, que normalment en el cas del corriol camanegre són invertebrats, com són moluscos, crustacis o llombrígols, i quan veuen que se mou algú, van corrent i el capturen. Si no veuen res que s'està movent, el que fan és córrer, però per a canviar de puesto i tornar a escudrinyar el seu entorn. Té un nom especial, i sa tècnica? Sí, li diuen carrera pausa. Ah. I ara que estan en època de cria, coincidís amb el moment de màxima ocupació de les nostres platges. Això pot suposar una amenaça? Sí, de fet, els corriols camaneres fan el niu en el prop del primer cordó dunar, es caben un xicotet conc des d'on poden vigilar la presència de predadors en l'entorn, i és precisament l'habitar en el cordó dunar el que genera moltes amenaces. Per exemple, la pèrdua de qualitat de l'hàbitat, hem vist que està des d'unes plantes exòtiques invasores, n'hi ha plàstics, n'hi ha deixalles, i a banda l'ocupació del litoral, un ús intensiu, per exemple, la presència de persones caminant per damunt de la duna, o la presència de mascotes que van sense lugar i van corrent per la duna, i que els corriols camanegres entenen que són predadors. Aleshores, això pot causar un estrès molt fort i l'abandonament dels nius. I a banda també la neteja de les platges, les màquines quan passen prop de la duna poden xafar algun niu o inclús els pollets quan van corrent els primers dies, pot passar això, i també un altre problema que cada vegada és més patent, que és la mort del litoral. Els primers 20-25 metres de platja s'està veient que en els últims anys ha perdut molta vida i això també suposa per al corriol una disminució de l'aliment. Clar. Aleshores, hi ha esperança de recuperació del corriol, hem de ser respectuosos, com fem sempre que anem a trobar els nostres habitants de la terra, i podem conviure tots a les platges, però amb compte. Clar, tots junts.